el vés. S'han basat a l'escala mecànica i el vés, ha durat fins al fons a l'andana d'aquest tren de ciutat invertebrat i dòcil. Tren dòcil, ciutat invertebrada. S'han basat i és ben llarg el trajecte que amb els àmbits profunds de l'abisme metàl·lic per sota els fonaments de la ciutat heroica que ha trontollat així, tantes vegades. Sang. No em fugirà dels ulls aquesta imatge, la ràbia, les mans encegades per l'odi, el ganivet o la pedra, a la pell sagnant calideses convertides en por. No saps quin dolor és més immens, el de la carn ferida o el de saber que els teus t'han traït, 19 anys, dona. El blau i les venes. L'escuma ha dibuixat un estampat de plata. És metàl·lic el blau, amb venes blanques. El teu braç era blanc, amb venes blaves. He confós l'estel i la gavina, la terra i la mortalla, la pedra i el cor, quan s'aturava. He tingut fred com tu tot aquest dia. És viu aquest mar com tu vius en nosaltres. He caminat a poc, he caminat parlant-te, respirant l'aire que tu ja no respires. Et vaig abraçar com ara abraço la sorra, et vaig besar el front com ara em besa l'aire. Plenitud. Quan et prenen de sobte les ganes de viure, t'internes dins el cos i no hi pots cabre. I la sang es torna lluent com l'esmalt d'ungles. La gratitud, llavors, no saps a què o a qui, es torna un verb i el voldries conjugar en temps que no existeixen. Prens alè per fer tots els camins que queden, per solcar muntanyes, escalar les onades i aprofitar, si cal, la resistència de l'aire. Per això suportem l'existència i tirem endavant, malgrat les tombes.